El partit més gran de la Unió Europea ha celebrat aquesta setmana el seu congrés anual a València. En el congrés ha escollit la seva nova direcció, encapçalada per l'alemany Manfred Weber com a president i a Dolors Montserrat com a secretària general. El partit està dividit en quant a com actuar respecte a l'extrema dreta. Per una banda tenim els espanyols i els alemanys que opten per cooperar amb els partits que estan a la seva dreta i per l'altra banda, per exemple, tenim els alemanys i els polacs que posen una línia vermella i opten per no cooperar en absolut amb aquests partits. Veiem en el tàndem de la nova direcció un intent per apropar aquests dos blocs. En el mateix congrés, Ursula von der Leyen ha recordat que els països del món volen cooperar amb la Unió Europea perquè és un aliat just, fiable i que compleix amb els acords, en contrast amb les polítiques de Trump. I l'apagada també ha tingut conseqüències a nivell europeu, i és que Portugal també va patir les conseqüències d'estar connectada a la xarxa elèctrica europea i ha demanat a la Unió Europea que investigui el cas mentre s'ha desconnectat de la xarxa elèctrica espanyola per evitar episodis com aquest. I després de cancel·lar les eleccions presidencials fa poc de 6 mesos per l'evidència d'interferència russa, que a més s'ha demostrat vertadera perquè fins i tot TikTok ha reconegut que es van crear prop de 17.000 comptes falsos per recolzar la candidatura de Georgescu, Romania ha tornat a celebrar aquest cap de setmana la primera volta de les eleccions presidencials. El guanyador ha estat el candidat de l'extrema dreta recolzat també per Georgescu, que aquest cop no s'ha pogut presentar. L'alcalde de Bucarest passarà a segona volta a disputar-se la presidència amb el candidat de l'extrema dreta. Per què fa por a la Unió Europea que el candidat de l'extrema dreta guanyi? Doncs bé, Romania és el país amb més influència de l'Europa de l'Est. Així que imagineu-vos, si ja Orbán molesta en un país petit, no voldria pensar què faria l'extrema dreta en un país amb tanta influència com Romania. I a sobre, els resultats de Romania arriben en un moment en què el partit búlgar Renaixement ha signat un acord amb el partit de Putin, Rússia Unida, per intercanviar idees, experiència i pràctiques polítiques. Com sempre, deixa que penses en els comentaris i no oblidis seguir-nos per no perdre més contingut com aquest.